perquè saben de quina data és el primer mapa estampat de Catalunya? Doncs del 1605. El veurem amb tot detall i coneixerem la resta del tresor cartogràfic de Catalunya, una obra que s'acaba d'editar i que inclou els mapes més antics del país. Ens el porten l'historiador Jaume Sobrequés i l'editor Jordi Estruga. De seguida parlem amb ells. Bon dia i benvinguts avui als Matins a TV3. Us volem presentar aquesta joia que tinc a les mans perquè és molt més que un llibre, el tresor cartogràfic de Catalunya, els mapes més antics dels segles XVII i XVIII. El primer mapa de Catalunya és del 1605. Què es veu en aquest mapa? Jordi, explica'ns. Bueno, aquest mapa... Tu ets l'autor del llibre i d'aquests mapes que ara veurem. Es veu Catalunya. Sí. Però quina Catalunya es veu en relació amb la Catalunya d'avui? Es veu ja una Catalunya molt més avançada que els mitjans científics i tècnics existents ho permetien. Tots els que han fet un estudi territorial d'aquest mapa han quedat una mica preguntant-se sempre com pot ser que hi hagi tanta exactitud amb els pocs mitjans que hi havia en aquells moments. Anem a veure. Jaume, acompanya'ns també. Anem a veure aquest mapa històric del 1605. N'hi ha d'altres de mapes en aquest llibre que avui presentem, però, Jordi, podries venir cap aquí? Perquè així els espectadors et veuran de cara. Aquí estan tots els pobles de Catalunya que hi havia en aquells moments? Sí, en aquells moments. Segurament les informacions eren donades per cadascun de les autoritats dels diferents pobles. És a dir, que verdaderament es van recollir els noms i les seves situacions a través de personalitats o sacerdots, normalment eren els que donaven millor informació sobre els seus pobles. I aquí hi ha, doncs, verdaderament, pràcticament, i és tota Catalunya. Tots els pobles que hi eren hi són, els que hi són ara ja hi eren, és a dir, quants s'han afegit, quants van desaparèixer? S'ha de tenir en compte que molts pobles han desaparegut. Jo no sé el nombre, però han desaparegut i, verdaderament, consten aquí i ja no hi són. I hi ha d'altres que són nous. I, per exemple, jo, estiuejo Cabrils i Cabrils no hi és. No hi és Cabrils. Però Cabrils hi seria, actualment, perquè és una gran població. Però en els mapes que tu deus tenir a casa teva, perquè tens, m'han dit, la teva casa autènticament forrada de cartografia, algunes indicacions, sí que deus haver vist l'evolució que va portar a que aquest poble, Cabrils, aparegués. Bueno, jo n'he fet un estudi... Aquí estem veient imatges de casa teva, eh? Sí. Sí, jo n'he fet un estudi del progrés, diríem, dels diferents pobles que han anat sorgint als diferents mapes. Però és que cada mapa és una història diferent i diríem que aquests primers mapes que es van fer a principis del XVII són molt més perfectes, inclús, de molts que es feien a principis del XVIII. D'acord. I jo abans deia, és el primer mapa de Catalunya, 1605, però abans del 1605, quines referències cartogràfiques teníem de Catalunya? Diríem, de mapes impresos amb la Catalunya singular, hi ha unes petites... Hi ha unes petites referències del segle XVI. D'acord. Però no n'hi ha. És l'únic existent, sí. Què podem destacar pel que fa a elements estètics o decoratius amb al·lusions militars interessants que hi poden haver en aquest mapa? Per exemple, la part marítima. És preciosa, aquesta... Què hi veiem? Explica'ns. La cartel·la, on s'indica la composició dels que formaven part del general de la Diputació, la Generalitat en aquells moments, i que són els que verdaderament van ser els promotors d'aquest mapa. És a dir, aquest és un mapa que el va promoure la Generalitat de la Catalunya. Si no hagués sigut per ells, és a dir, per els que formaven part de la Generalitat en aquells moments, aquest mapa no existiria. Es va encarregar a Anvers. A nivell de, per exemple, veig que també hi ha rius, llacs, gorgs. Això ha canviat molt del 1600 cap aquí? És a dir, no és perfectament exacte, no és exactament el que és la realitat avui, però molt aproximat. I què ha passat amb els noms de les diferents poblacions? Perquè he vist alguns canvis. Per exemple, he llegit un Callela en vez de Calella. Són problemes ortogràfics. Són problemes ortogràfics. Molts d'aquests mapes, la majoria estan fets a l'estranger. I, per tant, la transliteració al francès o a l'anglès dels mapes, dels noms de Catalunya, tenen una ortografia diferent.
però l'esperit i la paraula és la mateixa. Tens que tenir en compte que el gravador era estranger. Clar, i aleshores... Posar Calella o Callela... Per ell era possiblement el mateix. És a dir, que no respon tant a una evolució del nom, com en aquest cas, que fos l'estampador. No, realment no. I són 65 mapes, els 65 més antics de Catalunya. En aquest sentit, hem de dir que això representa un patrimoni cultural que tenen pocs països al món. Sí, som un país de tradició cartogràfica. Cartogràfica, cultural, bibliogràfica, molt important. Evidentment, els grans estats europeus, però països com Catalunya, que en aquells segles XVI i XVII encara conservava la seva autonomia política, la seva llibertat, però que després la va perdre, aquest patrimoni, jo penso que és extraordinari. I el que hem fet nosaltres és posar-lo a l'abast dels ciutadans que hi estiguin interessats. I aquí tenim... Això és una joia, és que ho estava dient abans, però és que aquí tenim aquest conjunt de mapes, un darrere l'altre. Bé, n'agafo un a l'atzar. Jordi, explica'ns aquest que estem veient, per exemple. O sigui, aquesta és una mostra de la rellevància que tenia Catalunya en aquell moment, és que el professor sobre què ens ho ha indicat. És un mapa realitzat a França, Van Lochum, i és un dels mapes que es copiaven. O sigui, aquests són uns mapes que procedien d'una còpia, pràcticament. O sigui, l'origen del primer mapa va ser aquest, que nosaltres li denominem el Vrins, Ortelius, i a partir d'aquest mapa es va fer una reducció que va anar al primer atles, en què apareix un mapa de Catalunya, de l'Ortelius. L'Ortelius llavors va tenir una continuïtat amb un altre geògraf, que va ser el Mercator, famosíssim, i després un tercer, que era en Blau. I a partir d'aquests tres hi ha una sèrie de còpies fetes internacionalment a França, a Holanda, que reprodueixen pràcticament els tres aquests primers mapes. Espera, el vull posar exactament com estava. Suposo que el teníeu així. Perquè això té preu, això. Jo dic que és una joia, però és que, clar... El que nosaltres hem fet és fer que aquesta joia... Una persona que ens està veient aficionada també a la cartografia, això què val? Això... Què val què? El llibre? Què val? El llibre. Per exemple. Té un preu molt assequible. Això ho ven una xarxa comercial de l'editorial Base. Té un preu molt assequible, unes condicions molt assequibles. El que nosaltres hem volgut fer és posar això a l'abast de molta gent. De quanta més gent, de tothom que hi estigui interessat, a través d'uns preus molt assequibles, amb uns terminis absolutament assequibles, i sobretot recuperar aquest patrimoni que es conserva a la Cartoteca de Catalunya, a la Biblioteca de Catalunya, però que el ciutadà no pot tenir a casa seva. Però imagina't, Jaume, que algú ho volgués comprar. Això deu tenir un preu. Quin preu té? Està per sota dels 1.000 euros, però... Per sota dels 1.000 euros. Per sota dels 1.000 euros, però que també es fa a través de la xarxa comercial de Base, amb uns terminis... Per tant, hi haurien moltes facilitats a qui estigués interessant... Absolutament. Per 40 euros al mes es pot comprar. 40 euros al mes, molt bé, ho estem concretant ja. Escolta, quina importància té treure justament aquest llibre i la possibilitat d'adquirir aquesta cartografia de Catalunya en un moment com l'actual? Home, que posa de relleu que Catalunya, que encara era un estat independent fins a 1714, interessava al món, que era un país europeu, que els cartògrafs, igual que els impressors, els polítics, etc., s'interessaven per Catalunya. Catalunya tenia un interès estratègic. Molts d'aquests mapes tenen finalitats militars. I, per tant, que Catalunya era un estat europeu, que Catalunya tenia unes fronteres diferenciades de la resta. Per tant, d'alguna manera, en aquests dies que vivim, aquest tresor cartogràfic que hem posat a l'abast de la ciutadania ens posa de relleu que tenim una història nacional... I, per tant, uns referents als quals podríem... Que venen de lluny, que no ens els inventem. Que això de la independència... Per mi és molt important que el nostre mapa de Catalunya hagi format part del primer atles universal. Exactament. Aquest.
És meravellós. La reproducció, Sí, diríem, d'aquest, la reducció. A més, amb les dimensions que s'han de mantenir. Aquest fet, diríem, ja li dona molta importància, clar. una transcendència al nostre país. Jordi, Jaume, moltíssimes gràcies per haver-nos Gràcies. acompanyat avui als matins a TV3, per haver-nos presentat el tresor cartogràfic de Catalunya, que nosaltres avui els proposem també de fer-hi un cop d'ull i en la mesura que sigui possible doncs, de poder-lo adquirir. Ja parlàvem ara d'aquests 40 euros mensuals. En qualsevol cas, és un referent del que ahir es va posar de manifest als carrers de Barcelona de la independència de Catalunya.